A través del portal de La meva salut pots fer una gran quantitat de tràmits, entre els quals et destaquem alguns. Consultar i descarregar informes mèdics i resultats de proves. Consultar i descarregar l'estat i el justificant vacunal. Consultar i descarregar el pla de medicació. Realitzar una consulta als teus professionals de referència. Demanar cita al teu centre d'atenció primària. Fer una consulta amb la llevadora. Consultar les properes visites o proves programades. Fer-te donant d'òrgans i teixits i descarregar el carnet de donant. Consultar els diagnòstics. Demanar cita per a un centre de vacunació internacional. Accedir al web Tràmits Gencat. Consultar el document de voluntats anticipades en cas de tenir-ho fet i registrat. Consultar la informació personal, dades de contacte i de l'equip d'atenció primària. Modificar l'adreça, número de mòbil i correu electrònic. Descarregar el justificant d'alta a l'RCA. Es tracta d'un document que justifica que et trobes en situació d'alta al Registre Central de Persones Acreditades del CatSalut, un certificat assimilable al document de fe de vida.